Benvinguts al cicle xerrades de l'Assemblea de Manresa, que hem anomenat Teixint la Catalunya del futur. I bé, avui tenim amb nosaltres a la Clara Ponsatí, que era consellera d'Educació del Govern de la Generalitat, que va organitzar el referèndum de l'1 d'octubre i actualment és eurodiputada. És economista especialitzada en teoria del joc i economia política, i en particular en models de negociació i vots. Abans d'esdevenir consellera d'Educació, era catedràtica de la Facultat d'Economia i Finances de la Universitat de St. Andrews, Escòcia, una posició que va reprendre després dels fets del 2017 i el seu exili, fins que va esdevenir eurodiputada. Doncs, sense esperar més, li donem la paraula i a veure si ens pot dir si té futur Catalunya i si sap per què ens hem encallat. Endavant, Clara. Hola, bona nit. D'entrada, moltes gràcies a l'ANC per la iniciativa d'aquest cicle de conferències i per convidar-me a mi en particular a participar-hi. La veritat és que les incerteses del moment, que ja és prou complicat, això de parlar del futur i de parlar de teixir-lo, de què farem, de com construirem el futur, tenint en compte els anys que ens acaben de precedir des del referèndum de l'1 d'octubre, en els quals s'ha parlat molt, però fer, en el sentit de transformar o de transcendir, doncs poca cosa, més aviat jo diria que més que fer hem desfet. I per tant, el títol d'aquesta sèrie de conferències planteja un bon repte. Per tant, jo no tinc la resposta a aquesta gran pregunta. Jo només us faré un parell de punts sobre les incerteses del moment, per una banda, sobre les perspectives econòmiques del país i molt lligat a això, la situació política que som ara mateix. I en acabat estic oberta a les vostres preguntes, que segurament seran més interessants que el que jo us pugui predicar així d'entrada. Mira, començo per la conclusió. A mi em sembla que, malgrat l'aparença que som en un moment de certs canvis, han canviat consellers, han canviat carteres, hi ha un canvi de president, és evident que clarament no hi ha una voluntat política de cap dels partits representats al Parlament de Catalunya de fer cap pas important a favor del futur del país en els propers 4 anys. Ningú que ocupa llocs de responsabilitat institucional té a la seva agenda d'actuació concreta res per materialitzar la independència. No hi ha cap pla per replantejar com reprenem el procés d'autodeterminació i molt menys no hi ha cap pla per culminar-lo. Cal que tots els que volem a la independència prenguem plena consciència que l'autodeterminació només es materialitzarà en un combat que requereix un lideratge disposat a trencar i arriscar-se i a pagar-ne els costos, que requereix resistència al carrer dura i continuada i que requereix molts més sacrificis que els que ja hem pagat fins ara. Com s'ha fet a la majoria d'independències del món, vaja. I per altra part, cal que siguem conscients que els lideratges polítics que ara ens encapçalen de moment han dit prou. I ara ens volen somiant en la independència 10, 20 anys, però en tot cas ens volen desactivats i narcotitzats. Els missatges que ens arriben ens diuen que venen anys de gestió en el sentit administratiu del terme i davant d'això no hi ha hagut cap partit ni tampoc cap moviment polític, entitat, que hagi alçat la mà per dir que no hi estava d'acord. Per tant, entre les moltes incerteses que sí que ens depara el futur, hi ha una certesa present ben clara. No hi ha la voluntat de dur a terme un canvi transformador al país i encara menys d'exercir de manera efectiva el dret d'autodeterminació i la independència de Catalunya en els propers anys. Crec que us faig un favor si dono la meva opinió. Com és que no ho senti, tu? Perdó. He sentit com algú... Segueixo? No, segueix, tranquil·la. Perdoneu. Crec que us faig un favor si us dono la meva opinió d'una manera clara, i en això crec que a nivell polític venen 4 anys, o com a mínim 2, de pausa, de stand-by,
del procés que va quedar interromput el 2017. Estem encallats. I ho estem perquè la repressió, de moment, ens ha derrotat. L'Estat no ha tingut prou amb empresonar dos líders de la societat civil i una part del govern, que, recordem-ho, es van entregar voluntàriament després de declarar la independència, i la resposta de les organitzacions polítiques i civils que ens havien conduït fins a l'1 d'octubre ha estat, almenys des de la tardor del 2019, aparcar el combat. I de moment sembla que no hi ha cap mobilització popular que posi en qüestió aquesta renúncia. Com que això és una realitat dura, xocant, totalment contradictòria amb el que ens van dir durant anys, els partits independentistes venen a la legislatura que comença amb eslògans d'aparença transcendental. Prometen transformacions socials, verdes, feministes i democràtiques. Però no saben o no volen presentar un pla polític consensuat, realista i compromès que ens situï amb més possibilitats per arribar a la independència. En concret, el govern autonòmic ens proposa tres vies per progressar: els fons europeus i la recuperació econòmica, que aquests fons suposadament ens han de portar, un govern aparentment ara sí compromès amb un projecte molt compromès socialment, i la taula de diàleg com una nova última oportunitat que l'Estat actuï. Parlem dels fons europeus. La Generalitat, com les altres autonomies, no tenen cap marge per decidir a què es destinaran aquests fons. La Generalitat ha redactat un document de bones intencions identificant un magnífic llistat de projectes estrella d'àrees transformadores en les quals seria interessant invertir-hi. I aquest document arribarà, o ja és, a la taula del govern de l'Estat. Punt. Ara això depèn de la bona voluntat política i de la negociació política del govern espanyol. L'Estat és qui té la paella pel mànec. I ja sabem com anirà. Els fons acabaran, com sempre, controlats pels grans campions nacionals espanyols de l'IBEX 35, Repsol, Iberdrola, Indra i companyia, per fer coses que ja haurien hagut de fer igualment. M'atreveixo a vaticinar que aquesta gran injecció de fons europeus passaran per l'Estat sense ajudar a transformar de manera estructural el model econòmic espanyol o català, que de moment són el mateix, sense potenciar àrees de valor afegit que garanteixin que la propera crisi que es no es produeixi la fuga de cervells com es va produir a l'última. I si aquests fons arriben o no als projectes identificats com a estrella per part de la Generalitat, això serà ben bé per pura xamba. Bé per una negociació política que ja veurem si arriba a transcendir quina contrapartida s'ofereix a canvi per part dels catalans. La nova normalitat institucional escenifica la comèdia que l'Estat ara sí vol resoldre el conflicte polític per la via de l'acord. Escenifica o intentarà escenificar. I la política catalana ara mateix és tan justeta que de moment jugarà en aquesta comèdia. No sé quan pot durar, perquè a mesura que passin els mesos veurem com els recursos se'ls enduran els de sempre i que els haurem de pagar entre tots. I cada vegada serà més descarnat que les raons per les quals vam engegar el procés d'independència segueixen intactes. Què passarà quan amb la crisi que previsiblement ha de venir botiguers, petits empresaris, treballadors, emprenedors, vegin que arriben milers de milions en projectes dels quals ells, a nivell particular, no en veuen ni un euro mentre que ells han d'acabar tancant els seus negocis? Si parlem que els fons finançaran la recerca d'un gran projecte tecnològic, encara, però quan es vegi, es faci evident que el que s'està finançant és, per exemple, la transició del model de negoci de Repsol perquè sigui més verda, tot mantenint la remuneració dels seus accionistes com fins ara, ja veurem com entoma la gent tot això. Bé, en tot cas, nosaltres no podem perdre l'oportunitat de denunciar que aquest nepotisme és l'essència política de l'Estat i és per això que en volem sortir. Per altra part, el relleu al govern de la Generalitat pretén oferir-nos aire fresc, cares noves i nous temps per fer polítiques socials. Sense anar més lluny, per exemple, una de les polítiques estrella, la més insigne en aquest cas de l'acord entre Esquerra i la CUP, és el de la renda bàsica universal. Qualsevol economista que hagi fet quatre càlculs sobre aquest tema arriba ràpidament a la conclusió que això és senzillament impossible de pagar amb l'autonomia i el pressupost que té actualment la Generalitat.
En Germà Bel, per exemple, recentment ha publicat alguns números i la conclusió és que per poder-la pagar una renda bàsica universal caldria multiplicar per 15 els actuals ingressos propis de la Generalitat. Perquè entenc que ningú no compta que l'Estat concedeixi a la Generalitat el 50% de l'IRPF que es recapta a Catalunya. 50% que recapta a Catalunya i que ara s'emporta l'Estat. Potser per tot el que suposa una renta bàsica universal, cap país de la Unió Europea el té. I que els únics països que la tenen són les monarquies o els països que viuen del petroli. Crec que és bo esmentar-ho per posar en context tot el que se'ns promet i per trencar amb aquesta cultura política en la qual les paraules en paper o per escrit tenen cada vegada menys valor. Tanta retòrica, aquesta retòrica, ara sí que tindrem polítiques d'esquerra, pot arribar a maquillar l'enganyifa? Perquè suposo que es tracta de que costi una mica més preguntar-se on queda el full de ruta cap a la independència, que més de 2 milions de persones, i ara sembla ser que el 52% dels electors han votat en diverses ocasions, sense que ningú hagi donat ni una sola explicació de per què el que era urgent i inajornable a l'octubre del 2017 ara ha quedat congelat. Perquè si és cert que ara podem governar-nos i fer polítiques socials, potser és que ja no ens cal la independència, realment a mi aquest misteri no me l'explica ningú. En tot cas, tota aquesta mena de construcció de relat és imprescindible per justificar aquest marge mínim de 2 anys que diuen els partits que els hem de donar per comprovar quina és la voluntat real de diàleg del govern més progressista de la història. Gairebé farà un any, al setembre, que el govern va anunciar una reforma del Codi Penal per despenalitzar la sedició, tal com la coneixem, i va anunciar la possibilitat dels indults. Aquesta reforma del Codi Penal no sabem què se n'ha fet i d'això dels indults ja veurem com s'acaba. Que hagin estirat com un xiclet el temps necessari per reformar el Codi Penal o per donar els indults quan el govern no ha volgut o no ha estat capaç, em refereixo al govern d'Espanya, de fer prevaldre la llei en l'aplicació dels tercers graus dels presos polítics, no és un fet menor, és només el senyal de fins on estan disposats a arribar. I tot això deixant clar que en tot moment aquest perdó que consideren no és només, és només a canvi de que les institucions catalanes renunciïn a cap mena d'enfrontament, ni rastre de representar la voluntat política dels catalans autodeterminar-nos. En un estat on som minoria demogràfica, només podem fer-ho amb el vistiplau de la majoria, que de moment no es mostra disposada, o bé per la via unilateral. Per tant, els partits només esperen a guanyar temps, com a mínim 2 anys, per decidir, passar aquest temps, com seguir xutant la pilota cap endavant. Hi ha marge per aprofitar aquest compàs d'espera? Caldria que la resposta sorgís de la societat civil mobilitzada i de moment jo no veig l'energia. Bé, és possible que l'esgotament d'aquests 2 anys de marge coincideixi amb certes resolucions per part dels tribunals europeus en el cas català, que tot fa preveure que puguin ser raonablement favorables als interessos catalans. Però no m'atreveixo a fer grans pronòstics sobre aquest tema, però simplement que, com a mínim, per contraposició a la manca total de garanties del sistema judicial espanyol, el que pot arribar als tribunals internacionals, hem de pensar que en alguns casos pot ser més favorable. Allò que vingui no hauria de quedar en una resolució sense més. Una declaració d'un àrbitre imparcial dient que s'han vulnerat els drets fonamentals en els processos judicials que han buscat escarmentar la minoria catalana no ens hauria d'agafar desmobilitzats. El deure de tots els qui som crítics amb la situació actual és preparar-nos per treure partit d'aquestes resolucions dels tribunals europeus. Però seure a esperar no em sembla una bona estratègia. I és a dir, i ja acabo a l'espera de les vostres preguntes, que els que ens mirem la situació amb un cert escepticisme, com m'atreveixo a pronosticar que feu la majoria de vosaltres, no ens podem prendre aquesta pròrroga com simplement un descans de 2 anys, perquè
Només esperar a veure què passa. Aprofitem-ho per enfortir el discurs sobre la necessitat de la independència. Fem més visible encara la impossibilitat estructural de l'estat espanyol de ser un estat verdaderament democràtic i en el qual els catalans hi puguem desenvolupar la nostra vida lliurement. Som un país ocupat per la força. No deixem de dir-ho. Només així podem contribuir a generar una nova oportunitat que es pugui abordar amb més èxit que l'anterior. I per acabar, permeteu-me, finalment, una nota sobre això del feminisme, que el govern, aquest nou govern, es reclama tant. Aquest govern es reclama tan feminista que ha establert una conselleria amb consellera corresponent que se n'ocupa, i se n'ocupa en plural. No és només el feminisme, són els feminismes. I, a més, ens obsequia amb càntics de les segadores. Però, al final, el qui encapçala aquest govern són dos homes forts. Em sembla que està tot dit. Moltes gràcies. Molt bé, Clara, moltes gràcies. Ara demanaria a tots els assistents que, si fos possible, connectin les seves càmeres, perquè així la Clara us podrà veure a tots, ens podrem veure tots. Si és possible, connecteu la vostra càmera. I per fer les preguntes, si és possible que em demaneu torn a través del xat, simplement m'escriviu, tinc una pregunta, i ja us aniré donant pas. Mentrestant feu això, jo voldria començar fent-li una pregunta, Clara, que quan dius que no hi ha pla, d'acord? La pregunta és qui l'ha de fer, aquest pla. Jo et voldria dir el que ens va comentar a la xerrada que ens va fer el Julià de Jòdar. Ens comentava que l'organització o l'entitat que ho ha de fer encara no existeix. I en aquest punt voldria que em donessis la teva opinió i també que em diguessis com veus el paper del Consell per la República. Són dues preguntes diferents, no? A la primera estic bastant d'acord amb el Julià. Faig una pregunta semblant a tots els ponents, perquè com a representants de l'Assemblea, doncs la pregunta és i què podem fer des de l'Assemblea? I la resposta va anar com que l'Assemblea tampoc. No volia ser tan obertament crítica. Jo crec que quan dic que les entitats civils tampoc han perdut la seva capacitat d'influència, a mi em sembla que és cert, són entitats que van créixer en un moment, en cada una de la seva manera, van créixer per ser molt, molt determinants en el procés d'independència fins al 2017, han tingut un cert rol des del 2017 fins a les mobilitzacions post-sentència, però jo crec que ara mateix totes dues estan perdudes i m'atreveixo a dir-ho amb molta cruesa. Les entitats creen maneres de fer i inèrcies que tenen que veure amb les seves tasques acumulades de forma històrica, tenen empleats, tenen dirigents. No estic criticant a ningú en concret, però sí crec que tenen inèrcies, que les entitats totes dues es van acomodar molt a un règim en el que elles van empènyer cap als partits polítics en una certa direcció, però un cop els van tenir enfocats, els van deixar fer i han sigut molt, jo crec, totes dues, molt prudents en les seves pressions a les organitzacions polítiques. Ja entenc els motius, No, i avui tampoc voldria dedicar massa estona a això, però jo crec que no sé fins a quin punt són reformulables aquestes dues entitats per fer el que... Referent al paper del Consell per la República? Respecte al Consell per la República, jo crec que no ha arribat a exercir mai la seva funció de forma, diguem-ne, plena o de forma decidida, que ha estat molt condicionat
per la presidència del president Puigdemont, que al mateix temps és president d'un dels dos partits polítics i que això ha estat una dificultat innegable. Atendre, amagar el cap sota l'ala d'això seria absurd i, per tant, jo aquí he vist una dificultat des del principi i em va saber molt greu que el president Puigdemont encapçalés la llista electoral de Junts per això. Ell ho sap, no és cap secret. I, per tant, en la mesura que hi ha aquesta disfunció, que és una... jo ja entenc la dificultat, naturalment, el president Puigdemont té el dret a presidir el que ell vulgui, però això dificulta molt el paper, ha dificultat fins ara el paper del Consell. Al mateix temps també ha estat, el Consell també ha estat molt pendent, tots estem sempre molt pendents d'aquest mite de la unitat, no? No volem donar passos endavant sense que hi siguin tots, aspirem al consens de tot l'independentisme, però jo crec que arribats al moment present el consens de l'independentisme només ens porta a la paràlisi de l'independentisme, perquè ara no es tracta de saber qui som els que estem desitjant aquest món ideal en el que Catalunya és independent, sinó els que estem disposats a prendre iniciatives rupturistes respecte a l'estat espanyol. I això ara mateix em sembla que no té representació política. I per tant, jo crec, a veure, jo sóc molt demòcrata i a mi em sembla que quan diem que el 52% ha votat per la independència, cert, ha votat pel desig d'independència o pels partits que diuen que volen la independència en el seu ideari, com els que voten pel Partit Socialista voten pel socialisme, però esclar, oi? Que no és ben bé això. I per tant, sí, jo crec que necessitarem noves eines de representació política i això no és una cosa que es faci ni en 2 setmanes, ni en 2 mesos, i segurament tampoc en 2 anys, ni en 4, i això és molt difícil. Llavors, fins a quin punt els partits polítics es poden reconduir efectivament? Pel tema de les coques, Em penso que se'ns ha colat. Eudald, si pots silenciar aquest micròfon, ara. Endavant, Clara, perdona. Bé, estava dient que això, que per tant, quan parleu de qui ho ha de fer, bé, ho han de fer els catalans. I a veure, jo al final ara mateix només tinc fe en el poble autoorganitzat, sincerament. I per tant, crec que els primers símptomes els veurem a nivell de local, de les organitzacions de peu de carrer, que poden ser les assemblees locals de l'ANC, que poden ser els consells locals del Consell per la República, que poden ser altres entitats, que poden ser altres organitzacions o autoorganitzacions. Jo crec que de moment els símptomes de vitalitat independentista s'han de veure a peu de carrer. Molt bé, moltes gràcies. Doncs a veure, la següent pregunta és del Josep Fius. Endavant, Josep. Hola, bones a tothom i gràcies, Clara, per la feina feta. Intentaré ser molt ràpid. Has comentat que els lideratges potser s'haurien de canviar i són responsables de l'advocat en què estem. Els situes a tots a la mateixa responsabilitat? A partir d'aquí en endavant creus que algun encara podríem aprofitar? I per altra banda, una altra pregunta. Ens dius, a nivell local, tant els consells, l'assemblea, no sé, han de sortir la gent que tiri endavant la qüestió. La pregunta és com. No sé si segurament no tens la solució màgica, com ningú la té. Però, bueno, a veure si podries comentar-ho. Gràcies. Gràcies. A veure... és evident que no tothom té la mateixa responsabilitat. El que passa és que ara mateix que jo em posi a jutjar les responsabilitats d'uns o altres, em sembla que no seria gens productiu. I, per tant, no ho faré.
A mi em sembla que... I, a més, jo crec que, hi ha que és discutible. El que és clar és que hi va haver un govern que va arribar fins al referèndum, però que no tenia ni forces ni per seguir. I després els partits polítics que es reclamen independentistes, un partit polític que ha fet una anàlisi de fins aquí hem arribat, ara necessitem acumular forces, ampliar la base, guanyar moltes vegades les eleccions, governar bé i fer tot això, i l'altre partit polític una mica s'ha excusat amb que els altres no volien fer més, no? Perquè tot el discurs de sense unitat no anirem enlloc, al final dius no cal que anem enlloc perquè com que no tenim unitat no cal que anem enlloc. Clar, això és un peix que es mossega la cua i que evita haver de prendre compromisos. Sobre la CUP m'estimo més no fer comentaris perquè no sé, em sembla que difícilment podria dir res gaire creatiu. Però vaja, la CUP també és un objecte molt, molt complex que es mou entre aquestes dues, entre aquestes dues dinàmiques, no? Però en tot cas sempre té més capacitat de si fa falta ser crític, però vaja, el fet és que ells no han estat tampoc diguem-ne, a l'avantguarda de la mobilització per la independència. Jo crec que l'anàlisi de cara no podem la fan tots des del punt de vista del que és la representació electoral. I és possible que tinguin raó, però a mi el que em sap greu és que aquest anàlisi no sigui més franc. Perquè si realment el cost que s'ha de pagar per ser independents és tan alt que no ho volem pagar, doncs parlem-ne. I llavors els que, si hi ha algú que el vol pagar, doncs estaria bé que poguéssim mesurar quina força tenim. Ja està. Per tant, i una mica el com que em aquest com que em preguntes, home, jo clarament no tinc la solució, eh? A veure, especialment jo reconec la meva posició d'exiliada m'impedeix, malgrat que a través de les xarxes socials i el seguiment dels continguts i de tot això, jo més o menys crec que que tinc les antenes posades sobre com està el país. Jo crec que el territori, el dia a dia de l'interior és imprescindible per engegar qualsevol mena de mobilització. Hi ha el factor pandèmia, que no sabem fins a quin punt. Jo crec que s'han combinat les dues coses i llavors ara esperem que això de la pandèmia efectivament remeti i podrem mesurar fins a quin punt la derrota combinada pandèmia-repressió, doncs si aixequem el factor pandèmia, a veure què queda. Ja ho veurem. Jo tinc esperances de que alguna cosa queda, que ja caliu, que el país està viu. Però vaja, més que jo dir-vos com ho heu de fer, sou vosaltres com ho heu d'explicar a mi, sincerament. Molt bé. Veig que ja van entrant preguntes aquí al xat. El que sí, algunes preguntes molt llargues, el que sí que us agrairia és que no tingueu vergonya de fer-les de viva veu. Simplement, si és possible, em demaneu que voleu fer una pregunta aquí al xat i la feu vosaltres mateixos. Si no hi ha més remei, ja la llegiré jo. La primera sí que la puc llegir perquè és molt curteta. El Pep demana en quina situació ens pot deixar la concessió dels indults. Bé, està per veure si hi seran, això per començar. Després, un cop hi siguin, doncs, home, dependrà de quina mena d'indults són. La meva previsió és que si n'hi ha grans parcials... Bé, jo crec que ja ens ha deixat, o sigui, tota l'especulació sobre els indults està darrere de tota la formació del govern, la no formació del govern, la dificultat per formar el govern, la incapacitat del govern per formular un pla
més enllà dels eslògans de que volen fer molta política social i molta gestió, etc. Jo crec que aquí, en fi, que clarament la repressió ha sigut efectiva i el que estem veient ara és que, en fi, que potser estem pagant per avançat aquest perdó, ja ho veurem. Per altra part, evidentment, el fet de que els presos polítics estiguin al carrer, sí, és un... això només ens pot causar alegria, evidentment, si es dona. Per tant, sí, jo no hi tinc, no tinc res, no, Déu me'n guarda tenir-hi cap prevenció, però és evident que quan el discurs és un discurs de perdó, el discurs no és un discurs de reconeixement de que hi ha cap conflicte polític. I, per tant, és inacceptable. Aleshores, com ni què, quines conseqüències tindrà això? Bueno, segur que no serà innocu. Segur que no. Molt bé. Tenim una pregunta del Pep Centelles. No sé si ens la podries fer tu mateix, Pep. Estàs per aquí? Si pots connectar el teu micro. No, gairebé prefereixo llegir-la, no? Doncs llegeix-la, va. Bueno, o no sé si la pot llegir la Clara, per ser... Jo no em sé explicar massa bé. Jo penso que hauríem d'entrar a nivell de base amb el discurs de que som una colònia, tornar a explicar, perquè ja no ens en recordem, l'espoli fiscal, la dominació judicial, el tractament lingüístic, etcètera, etcètera, fins als nivells tan ridículs que el govern de Catalunya no pot decidir quina vacuna posa la gent. Jo penso que fer servir l'expressió com a eslògan de tot un paquet de llarg d'elements som una colònia, doncs pot tenir la seva gràcia per recordar a la gent que som un govern de fireta, que tenim una autonomia de fireta i un govern de fireta. Què n'opines? Estic d'acord. Si era una pregunta, la resposta és estic d'acord. Sí. A veure, a mi em sembla que el problema és que quan el govern ens diu, el govern autonòmic, ens diu que ara faran polítiques i que ara governaran i que ara faran això i ara faran l'altre, dic, escolta, però a veure si... En què quedem? Però vaja, aviat es veurà que això és cartró pedra. I per tant, el que és molt important és que a nivell del territori doncs, hi ha el discurs que dic contrarrestat. A veure, hi ha una immensa, potentíssima operació mediàtica en aquesta operació renúncia. Jo no ho faig perquè vigilo molt la meva salut mental, però els que tingueu la moral d'escoltar-vos les tertúlies o veure la TV3 o etcètera, us donareu compte que en els mèdia catalans, ja evidentment hi ha els espanyols, vivim en un país que no és el de veritat, no? O sigui, ara passem pàgina, això s'ha superat, bueno, va bé. Passem pàgina, això s'ha superat, doncs, home, demostrem de discussió, de peu de carrer, de dia a dia, amb el discurs i la narrativa de la gent normal, que això és una enganyifa. I deixem-nos de patir perquè ens acusin de que som nacionalistes, o sigui, arriba un punt en què ha comprat tant el discurs de l'enemic que defensar la llengua o defensar els nostres recursos sembla ser que sigui una posició que no es pugui mantenir, evidentment que no. Per tant, estic totalment d'acord. Jo crec que aquest hauria de ser el discurs de l'Assemblea. Ho deixo com a proposta. El discurs de l'Assemblea des de la base, reforçar aquesta idea, perquè això els partits polítics no diran mai que són de fireta. Però... Sí, sí. Molt bé, doncs tenim una altra pregunta del Pedro de Gavà. No sé si ens fa referència a l'Europa de les regions. Endavant, Pedro. Hola. Primer de tot, felicitats a Assemblea de Manresa per organitzar aquest event.
i moltes gràcies a la diputada Ponsatí i molts ànims en la seva situació d'exiliada. Sí, la pregunta era si encara, dues preguntes, si encara està viu el concepte aquest que es parlava de l'Europa, de les regions, i cas de que estigui viu, si caldria o valdria la pena que des de l'independentisme català es dediquessin esforços a impulsar aquesta iniciativa europea o dedicar més esforços a aquesta iniciativa europea en el sentit de que potser aquesta iniciativa ens aplanaria el camí per anar cap a un estat plenament independent i com a mínim fugir de l'estat que tenim ara, tot i que sigui fos per integrar-se en una nova estructura. No sé si això està viu i si caldria que dediquessin esforços a aquesta via, tot i que imagino que seria un camí ben llarg. Ja està, gràcies. Sí, a veure, em sembla una bona pregunta. Justament, a veure, tota la història de l'Europa de les regions va tenir els seus moments àlgids i ja s'ha de reconèixer que ara mateix no està en el centre de les polítiques de la Comissió. Però el que sí que és cert és que està en marxa, s'engegarà en les properes setmanes el procés cap a la Conferència pel Futur d'Europa, que és una iniciativa, jo crec que molt retòrica per part de les institucions europees, però que pot ser una bona oportunitat de mobilització, d'opinió a Europa i en la qual els catalans podem acabar tenint-hi una veu que dependrà una mica de la nostra capacitat de mobilització. Aleshores, des del Parlament Europeu, els europarlamentaris que representem nacions sense estat, ens estem organitzant perquè en paral·lel amb aquesta conferència del futur per Europa s'organitzin conferències del futur dels països que no tenen estat a Europa i, per tant, hi haurà la conferència de Catalunya a Europa, la conferència de Còrsega a Europa, la conferència del País Basc a Europa, etcètera, etcètera. Volem posar en marxa aquestes conferències que tindran una expressió, diguem-ne, al Parlament Europeu, però que poden ser recollir iniciatives a nivell popular molt variades i, per tant, jo sí que animo la gent de l'Assemblea o de les altres entitats de Catalunya a estar atents i a participar en aquesta iniciativa que endegarem en les properes setmanes, mesos. I, esclar, si poguéssim demostrar a Europa que els catalans... És una mica el que fem sempre, però vaja, aquesta vegada potser ho podem fer d'una forma més organitzada, aprofitant que el president Puigdemont tindrà un paper en la plenària d'aquesta conferència, etcètera, etcètera, i que, per tant, això tindrà una atenció mediàtica potencialment important. Doncs, per tant, sí, efectivament... Podria ser una iniciativa que, evidentment, no ens solucionarà la vida, però que pot ser una bona manera de fer-nos sentir. I de fer-nos sentir a nivell d'iniciativa popular, que jo crec que és el que s'ha de veure. No? Que les institucions han de notar la pressió dels electorats, i en algun cas concret de l'electorat català, crec que pot tenir molta potència. Gràcies per la pregunta. Bé, després tenim el Joan, que et vol fer una pregunta sobre objectius assequibles. Joan, pots fer la pregunta tu mateix, si us plau? Sí, hola, bona tarda. Molt bé, Manresa, per organitzar aquesta conferència. Em sentiu? Sí? Sí, et sentim bé. Sí. Bueno, bé, Clara, jo sóc de l'Assemblea de Matadepera i jo deia, repassant la història, a vegades veus que a la Revolució Americana, el Washington, en un moment donat, quan va veure que el seu exèrcit continental trontollava i era molt petit, es va fixar guanyar una batalla petita, no?, per recuperar la moral. Llavors jo dic, seria possible buscar algun objectiu a nivell europeu que potser és més fàcil fer-lo unitàriament que no aquí, com per exemple proposar que es creés un Consell General del Poder Judicial a nivell europeu que tingués realment autoritat per perseguir els jutges prevaricadors i alhora això
diguem-ne, aglutinar aquest 40% d'eurodiputats que van votar contra el vostre suplicatori i, per tant, anar fent una sèrie d'accions que vagin mantenint viva la problemàtica de Catalunya a Europa, que es puguin fer unitàriament, que puguin ajudar en un futur no tan llunyà a retallar els elements repressius que té l'Estat espanyol, i aquí internament també fer una forta campanya contra la llei Mordassa, no? Perquè l'altre dia a l'Àmbar el teu advocat va dir el camí a seguir Catalunya és el que hem fet avui a Escòcia, que van parar la policia. I acabo, eh? Jo no conec les lleis d'Escòcia, però m'imagino que allà haver fet allò no té ni remotament les conseqüències que tindria si això ho féssim aquí. Segur que posen a la presó a tots els manifestants. I perdut això, eh? Sí, Joan, s'ha desconnectat el teu micròfon i no hem sentit l'últim tros. La pregunta, eh? Em sembla que he entès bé la pregunta. A veure... Sí, al final l'has sentit, lo de l'Àmbar? Sí. Val, doncs ja està. Sí, a veure, jo no he contestat quan ell farba tant, perquè dic, escolta, tio, vine i fes-ho a Barcelona, això. Ara, dit això, és que no hi ha més remei que fer-ho a Barcelona i pagar el cost de fer-ho a Barcelona. Doncs, i per tant, a veure, i amb això una mica vinc a respondre a l'altra part de la pregunta. És, no pretenguem que podem fer operacions als eurodiputats i 400 eurodiputats més que van votar, no van ser 400, van ser 200, no sé quants, no? Que van votar a favor, en contra del nostre suplicatori, que ho van fer perquè en aquell moment hi havia una votació i havien d'apretar el botó, una iniciativa començada des del principi per donar-nos un cop de mà hauria sigut més complicada. Això ho havien de votar i aleshores davant de la votació doncs 280 van mirar i van dir, eps, alto, això no. Ara, pretendre que podem tenir iniciatives institucionals europees que ens solucionaran les castanyes, ens trauran les castanyes del foc als catalans sense que a Catalunya hi hagi un incendi, ho sento, no. No. Si a Catalunya hi ha un incendi, aleshores s'ho miraran. I per tant, i això torno al meu comentari sobre el meu advocat. Al final, del que es tracta és de posar-se davant de l'Estat i d'estar disposat a pagar els costos de posar-se davant de l'Estat. I jo no vull donar-li lliçons a ningú, perquè qui ha de pagar els costos són les persones que els paguen. Fins ara hi ha hagut 9 persones que han passat molt de temps a la presó i això ha causat un nivell de dolor nacional tan gran que dona la sensació que electoralment ja no podem més. I per tant, jo no ho sé si tenim la capacitat de tenir... De fer les accions que calen com perquè l'Estat espanyol es vegi obligat, en lloc de tenir 9 presos polítics, de tenir-ne 900. No ho sé. El que jo sé segur és que difícilment avançarem sense posar-nos en aquesta situació. Jo crec que no vindrà res. No veig cap moviment geopolític que pogués ser-nos favorable. I, per tant, esperar que hi hagi alguna potència que m'interessi, que nosaltres siguem independents o algun accident de la geopolítica mundial que ens doni una oportunitat. Jo ara mateix ho sento, però no veig per on es podria desllorigar això. I, per tant, l'única via és una via molt difícil, que és posar el poble català dempeus reclamant el que és seu. I bé, això vam fer-ho a l'octubre, però no, com que no ho vam aprofitar, això ho hem perdut. Ara, com que ho vam fer, sabem que podem fer-ho. És així. I sabem que podem fer-ho, doncs, i per tornar a posar-nos en aquella situació, bueno, veníem de 10 anys del referèndum d'Anys de Munt, no sé què, la cosa es va posar, va ser molt lenta i ara, doncs, segurament ens... Val, això tornarà a costar. Però, per altra part, jo crec que sense gent disposada, una mica disposada a tot, difícilment progressarem.
I per altra, de fet, la... ara entenc la visió dels que diuen no, tu, mira, a mi no m'atabalis, que o sigui, és veritat, la gent té un nivell de vida acceptable i posar-lo en risc és... Bueno, això és una cosa... Jo crec que és un debat que hem de tenir amb honestedat i el que no val és que els líders polítics ens venguin la moto de que ja ho farem, que tranquils, quan siguem més que ho farem i ho farem. Això és una estafa. Bé, de fet, la propera pregunta era de la Natàlia Parés i, de fet, crec que li acabes de contestar. No sé si vols aclarir la teva pregunta, Natàlia. Ho preguntava si podria ser que ha estat un error vendre la independència, una independència sense sacrificis i sense tant pacifisme victimista. A veure, no sé, ja no sabria dir si és un error, perquè, a veure, ja entenc que en el moment que es va posar en marxa, diguem-ne, que vam passar de les consultes a les manifestacions, a les V-baixes, etcètera, etcètera, tots els un any treballant de l'altre de samarretes de coloraines, bé, això era una fase necessària i en aquell moment no hi havia motius per pensar, més enllà dels històrics, que sí que hi eren, per pensar que la reacció espanyola seria només la repressió. Ara ja ho sabem, i llavors bé, no és una lliçó que havíem d'aprendre. I aleshores, un cop l'hem après, potser alguns diran, no, jo ja ho sabia, ja m'ho pensava, aquí hi ha variació. No? Però, en tot cas, jo crec que col·lectivament, com a país d'aquest moment històric, ens hem après una lliçó que, comparada amb lliçons històriques que hem rebut, no ha sigut res, perquè, a veure, caram, tu, passem revista del que han patit els nostres avis i els nostres rebesavis i el que van patir els nostres pares. Per tant, tampoc és que haguem pagat uns costos molt alts, però en tot cas el que és segur és que la via escocesa, que els escocesos ja l'han gaudit una vegada i que probablement la gaudiran una altra vegada, home, ens pot ajudar a fer el discurs, però si no hi ha decisió i disponibilitat per la ruptura, Espanya graciosament no concedirà res. I això, bueno, no sé si ha sigut un error. Potser sí que s'havia d'haver estat una mica més... una mica menys flors i violes, sí, potser sí. Però vaja, jo no criticaria més del compte el que va passar fins al 2017. Les crítiques jo les centraria el que va passar després. Molt bé. La propera pregunta te la farà la Pepi Uller. Endavant. Sí, m'ha agradat molt que la Clara esmentés que cal molt debat, perquè la meva pregunta va en relació a això. Perquè tenim un problema de relat, que és el que ens ha dispersat molt. I ha fet molt mal el relat dels mitjans de comunicació, no? Abans la Clara deia què dirà la gent quan vegi que no es fa tot el que el pla de govern doncs, diu que es farà. Doncs jo crec que, en realitat, Clara, la gent no ho veurà. No ho veurà perquè hi ha un relat que ens farà veure que sí, que s'està fent, que hem d'anar per aquí i per allà. Jo crec que hi hauria d'haver una diagnosi compartida perquè la gent té idees en aquest moment molt diferents de com ens hem de mobilitzar, què hem d'esperar dels líders. Hi ha gent que es pensa que hem d'esperar lideratges. Jo personalment penso que no hem d'esperar lideratges ni de la presó ni de l'exili, per exemple, no? Sinó que és el moviment, és el posar-nos en moviment el que crea els líders i no els líders els que ens han de posar en moviment. O les mobilitzacions, no cal que siguin supernombroses, el que cal és que siguin satisfactòries. Tot això són apunts que he anat prenent de gent que pensa, no? Com el Salvador Cardús, el Josep Costa, i tinc tots uns apunts fets. I la meva idea és... proposo que es faci una diagnosi compartida. I a la meva pregunta va per aquí. És a dir, us sembla massa bàsic i elemental començar per un diagnòstic compartit que ens torni a aglutinar? A mi em sembla imprescindible. No sé què us sembla a vosaltres. A veure, a mi em sembla
Bé, com a desig, el que no tinc clar és que els que van ser protagonistes i que encara ho som, en gran mesura, i no han estat capaços de fer un diagnòstic compartit fins ara, el facin a partir d'ara. Soc escèptica sobre això. Perquè si no ens han explicat què ha passat entre, no, durant unes setmanes, de setmanes posteriors a 1 d'octubre, en les que convocar unes eleccions que semblava que havia de ser un crim, però després va resultar que no es podia ni i que s'havia d'obeir el Tribunal Constitucional, que el president del Parlament havia de deixar de ser president del Parlament, que etc. Què passa entre... no? Hi ha hagut una revelació, no? I l'Àngel que ha anunciat aquesta revelació, a mi ningú me l'ha explicat. I jo crec que a hores d'ara ja ningú me l'explicarà. I, per tant, a veure, jo tinc la meva visió sobre què és el que havia passat, o què és el que va passar en aquestes setmanes. Jo crec que el que va passar en aquestes setmanes, de fet, ja venia de més enllà, i que l'1 d'octubre va ser una sorpresa pels lideratges polítics, l'èxit de l'1 d'octubre, i, per tant, els va agafar amb el pas canviat a tots. I no van tenir l'instint de dir, ostres, això és una oportunitat que no se'ns tornarà a posar davant. I ho van deixar passar, i després no han sigut capaços d'entendre's per motius molt variats. I, per tant, jo crec que aquest grup de gent que han sigut els protagonistes d'aquesta fase difícilment se sabran d'una taula i es posaran d'acord sobre el que va passar. La gent de peu pla, sí, però la gent de peu pla fa poques teories, no? Més aviat tira el dret i fa coses, no? Se sent cridada a moure's i ho fa, com la gent es va donar les mans per fer la via catalana. O sigui, clar, va haver-hi una creació i una proposta de l'ANC en aquell moment i tal, però vull dir, ara mateix esperem... iniciatives que efectivament no poden ser tan simbòliques i jo crec que han de ser més locals, però jo crec que un diagnòstic, si hi hagués un diagnòstic compartit, voldria dir que hi ha una estratègia i no estaríem on som. Bé, la propera pregunta te la vol fer el Toni Revilla. Davant, Toni. Hola a tots, hola Clara, gràcies per acompanyar-nos. Ens has ajudat a juntar molta gent avui aquí, per nosaltres és un goig. La meva pregunta és més una curiositat. Veient que estàs a fora i, per tant, veus, vius i escoltes gent, per exemple, gent que potser el 2017, no sé si et van manifestar d'alguna forma o vas escoltar que ens volien ajudar, etc. Què diuen aquesta gent ara quan veuen doncs, que el govern farà un indult que ens estima molt, que ens fa molta caritat i que aquí doncs l'acceptem plenament. Acceptem plenament. Tots creiem que el tema dels presos s'ha d'acabar d'alguna manera. Vull dir, respectant això, que és dolorós, sagnant, i més els que estem aquí a Manresa, que bé, ja ho saps. Què diuen aquesta gent al veure que s'està produint un tomb cap a aquesta banda de tots amics i som-hi? La gent que tinguis a prop. A veure, jo crec que la lectura que es fa des de l'exterior sempre és molt simple, no? Les imatges es llegeixen de forma molt, molt directa. No, la gent no es mira la lletra petita de les coses. I, per tant, ara mateix... Què es va llegir? Es va llegir que els independentistes havien tornat a guanyar les eleccions, això es va llegir, però al mateix temps ara també es llegeix que un govern que espera entrar en negociacions amb el govern espanyol acaba de prendre possessió i, efectivament, a veure, si el govern de Sánchez
està fent aquest amago de que, no, de, que vol la concòrdia i aquestes coses, no és perquè de repente s'han tornat bons nois, és perquè algú els diu que ho han de fer, que no és presentable de buscar els calés a Brussel·les quan tens presos polítics. No? I, per tant, volen resoldre això perquè clarament és una incomoditat per ells. És una incomoditat que quan el senyor Borrell se'n va a Moscú i vol dir-li als de Moscú que han de deixar anar els presos polítics, que els altres diuen, escolta, deixen els teus tu primer, etc. Per tant, totes aquestes coses, diguem-ne, la lectura que es fa des de fora és molt senzilla. Hi ha un problema polític, però ara mateix no és un problema agobiant. El país està tranquil. Per tant, en principi, jo crec que des de les cancelleries europees, si hi ha un indult, es llegirà com que això, de moment, està solucionat. A nivell internacional, ningú tindrà més dificultats. Ja veurem si efectivament Sánchez és capaç, té un problema intern, evidentment, i ja veurem si Europa l'ajuda en aquest problema intern, malgrat que hi ha una pugna entre els diferents sectors de l'estat espanyol, però en tot cas això no és cosa nostra i espanyola. Saps que penso, Clara, que aviam, si hi ha hagut algú que ha intentat ajudar-nos o inclús ha arriesgat. O no. Ara, en aquest moment, la meva opinió és que es poden haver quedat amb el cul a l'aire. Llavors, jo t'ho deia més en el sentit de la proximitat d'aquesta gent que no ho escriuran en un diari, però era una curiositat. Sí, a veure, jo mateixa. Segons quina sigui la iniciativa, no? Si resulta que els meus companys entren en un govern que no té cap pla, què haig de fer jo al Parlament Europeu? Bueno, doncs feia esmenes en els informes de la Comissió de Tecnologia, en fi, feia la meva feina, evidentment, però és evident que no tinc el potencial polític que tenim els eurodiputats. Si no hi ha un pla a l'interior, queda molt disminuït. Això són faves comptades, evidentment. Bon, gràcies. Ara sí que m'has contestat. Molt bé. La següent pregunta te la fa el Joan Sebarroja, la llegeixo jo perquè és molt curteta. Diu que en els darrers anys no ha dimitit ningú. Clara, existeix la lleialtat política? No sé si entenc la pregunta. No sé si tenim el Joan Sebarroja per aquí. No han dimitit perquè ens van destituir. Si no m'haguessin destituït, potser sí que hauria hagut de dimitir. Però m'han destituït. Sí que hi soc. Per tant, jo, diguem-ne, potser és una resposta. No sé, jo no puc... Si vols, Joan Sebarroja, si vols aclarir la teva pregunta... Em sentiu? Sí, endavant. És arrel dels últims anys, eh? Han passat moltes coses i posaré un exemple. A banda del 155, doncs vam tenir la inhabilitació del president Torra. Es va inhabilitar en Torra i no va plegar ningú. I jo crec que, per exemple, si un president em triés de conseller o em triés en una direcció general o em triés en una subdirecció o alguna cosa, si hi ha mal fum en fora, i ho diré així de clar i català, si hi ha mal fum en fora, què hi faig jo? Jo plegaria, però clar, és el que penso jo, no? I no he vist que plegués ningú. Potser és una manera de fer política molt antiga o una manera poder poc realista amb la política que es fa avui en dia. Res més. Clara, i moltes gràcies per tot. Gràcies. No ho sé, a veure, jo hi ha dies que sí que plegaria. Però vaja, ara mateix em sembla que encara no toca. I sobre aquí, si els altres han de plegar o no, em sembla que se li ha de preguntar a cadascú. Hi ha un hàbit
Sí, ja tenim un sistema polític que és el sistema polític espanyol que ha contaminat de forma absoluta la política catalana i en el qual no es passa mai comptes amb ningú i, per tant, ningú se sent personalment cridat a passar comptes amb el mateix i, naturalment, tampoc amb els seus electors. Això és així. Vull dir que, al final, en lloc de tenir la Generalitat, acabem tenint una gestoria. I em sap greu dir-ho així, però és el que... No cal que et sàpiga greu, és el que és, sí. Per molt polits i endreçats que vagin els gestors i que se sàpiguen tots els números molt ben sabuts i respondre les preguntes de l'examen molt bé, efectivament. La imatge que jo he vist del gestor president aquest ahir al vespre és, clarament no és el del líder que ens hagi de portar enlloc. Bé, portem ja una hora de xerrada, de reunió. De moment veig que no hi ha ningú més que et vulgui fer cap pregunta. Sí. Te'n faré una jo, que penso que la podràs respondre una mica ràpid, que fa referència, n'has parlat abans també, sobre els fons Next Generation, que va fer una pregunta al Parlament Europeu que demanava si considerava la comissió que el compliment de la directiva sobre morositat hauria de ser una condició perquè les empreses rebin els fons Next Generation. Vau tenir resposta o no? Bé, les respostes que tenim sobre aquestes coses sempre són molt... Fugen d'estudi. Sobre aquest tema sempre ens donen la raó, perquè Espanya és una incomplidora total sobre les directives de morositat. Però la pregunta, diguem-ne, a la comissió és molt bé si aquests senyors compleixen, què pensen fer vostès per fer-los complir, no? I aquí és on fallen. O sigui, de moment no sabem el que fan sense dir-nos-ho a nosaltres. Alguna cosa deuen fer, però jo crec que va més en la direcció de que, a veure, aquests fons Next Generation estan reclamant al govern espanyol que faci una sèrie, que prengui una sèrie de passes que tindran que veure amb les pensions, amb el mercat de treball, etcètera, etcètera, i això es veurà i això afectarà la vida dels ciutadans de Catalunya i de la resta d'Espanya i serà, jo crec que molt cru, i per això veig amb grans dificultats l'èxit del govern que acaba de començar. I, per tant, sobre el tema de les morositats, és evident que és un tema molt important, que té molt d'impacte sobre la vida econòmica catalana, perquè hi ha molta petita empresa que pateix això. Nosaltres hi seguim insistint amb la modèstia que s'imposa, perquè al cap i a la fi el Parlament Europeu és un Parlament amb uns poders molt i molt limitats. I en el nostre cas és evident que les respostes dels comissaris sempre tenen una gran precaució de no causar dificultats amb el govern espanyol. Són extraordinàriament prudents és poc. No? Són molt defensius de l'estatus quo perquè... Bé, Espanya és un poder important en el Consell Europeu i l'establishment europeu ara mateix és capaç de buscar les pessigolles amb limitacions a Hongria i a Polònia, però no busca les pessigolles a ningú més. I, per tant, s'haurà de veure si en el futur aquesta protecció de les elites espanyoles s'esquerda o no, depèn en gran mesura doncs, de nosaltres, no vull dir només de nosaltres com a eurodiputats, no fer això de que els catalans siguin una nosa. Ara mateix és que no som una nosa. Al final, funciona així. Molt bé, moltes gràcies. O sigui que de que Europa ens salvarà, ho tatxem, aquest ja el tatxem. Europa no hi ha... Si no, hi queda més remei, si som una nosa.
és una llei, diguem-ne, de la política en general, eh? No. Tota la salvació... Jo crec que si una ha de creure en alguna salvació, que sigui la redempció dels morts i la vida perdurable, però... redempcions en política no n'hi ha. Molt bé. Doncs vinga, va, tenim dues preguntes pendents, una del Jordi Romeva i una altra de la Rosa Miró, i si us sembla bé ja serien les dues últimes. Endavant, Jordi. Hola, bona tarda. Em sentiu? Bona tarda. Bona tarda, Clara. Aviam, companya, ens ho has posat difícil, això. Ens ho has posat molt negre, companya. Aviam, esclar, és que quan va començar tota aquesta moguda, els anys anteriors a l'1 d'octubre, ja va haver-hi aquesta mobilització popular que ens va portar fins a l'1 d'octubre. Però, és clar, en aquell període anterior a l'1 d'octubre hi havia dèficit fiscal, però no hi havia gent, però no tancaven la gent a la presó per ser independentista. I a part, en les administracions hi trobàvem col·laboradors, hi trobàvem persones que sintonitzaven amb la idea, hi trobàvem alcaldes, hi trobàvem regidors, hi trobàvem inclús el mateix govern, clar, el govern del Junts pel Sí anava de cara. I és clar, aleshores, doncs, si en aquell moment doncs fèiem activisme i fèiem xerrades i explicàvem lo que és el dèficit fiscal i que Espanya, doncs, això mateix, que la viabilitat d'una Catalunya independent, etc, etc. Clar, ara estem en la fase que hem de tornar a començar aquí. Hem de tornar a posar el comptador zero. Però, a més, en una situació molt pitjor, segons el meu punt de vista. És a dir, tenim la gent que cada dia ens posen gent a la presó, cada dia, i seguiran posant-ho. És a dir, si estem, dius, dos anys, estarem... No tu, esclar, els que diuen que esperem dos anys, aquests dos anys hi haurà les presons, aniran funcionant i tot, i els jutges i tots aquesta gent. Aleshores, tindrem aquesta repressió activa contra l'independentisme i, a més, segons el teu inici de la teva conclusió de la teva conferència, no podem confiar en ningú que tinguem a l'administració. Clar, jo entenc que això és una mica exagerat. Vull creure-ho, per favor, Clara, perquè algú hi haurà, algú trobarem en el govern de la Generalitat, en el Parlament de la Catalunya, algun diputat o diputada trobarem, i en algun ajuntament trobarem algú que realment vulgui la independència, com tu i com jo. Aleshores, què passa? És qüestió, lligant amb la companya que deia que hem de fer una pinya nova, segur, hem de tornar a partir de zero, segur, però, home, necessitem aliances. No podem fer-ho tot. La gent del Consell Local de Masdenverge, aquí té que haver-hi una participació també de gent que té recursos polítics i contactes i idees. I això és el que és qüestió de que jo l'únic que demano és que aquests es manifestin. És a dir, manifesteu-vos, és a dir, els que no voleu acotar el cap, els que no voleu estar dos anys asseguts esperant com veure-les venir, manifesteu-vos. Això és el que jo l'únic que demano. I en aquest moment, els que ens manifestem, com jo ho estic fent jo ara, doncs trobem-nos i tornem-ho a muntar. I aquest és el plan, perquè és que el que no podem és rendir-nos. I el que no podem és deixar-ho córrer. Això és el que no pot ser. O sigui que, d'acord, hem de tornar a començar, però no podem sols. Necessitem aliances a tots els nivells, a nivell d'administració i a nivell... Això és el que jo... I a nivell d'Europa, i a nivell d'eurodiputats i d'eurodiputades, i a nivell del Consell de la República, etc. I potser també a dins de l'Assemblea i a dins d'Òmnium també hi ha gent que vol la independència, probablement. Vull creure-ho.
Molt bé. Jordi, Clara, si vols fer una reflexió sobre el que ens comenta el Jordi. No, a veure, jo estic d'acord amb el que ha dit el Jordi. Totalment, eh? No, jo no tinc, jo no dubto sobre... jo no dubto sobre els desitjos de ningú. El que passa és que els fets són els fets i llavors jo crec que el Parlament de Catalunya hi ha diputats que voldrien anar més enllà. Sí, però de moment no s'han manifestat. Fins i tot el govern, és possible que hi hagi persones que vulguin anar més enllà, però, o sigui, però l'acord de govern és el que és. Jo simplement estic avaluant què tenim sobre la taula. Sobre la taula tenim un acord de govern que s'ha format a canvi que de moment d'això no en parlem. Això és així. Aleshores, per tant, jo el que sí que estic d'acord és amb aquesta actitud que, bueno, escolta, manifestem-nos, d'acord, i manifestem-nos, vol dir que ens hem de trobar, que hem de parlar, que sí, que jo crec que és que això s'ha d'estructurar d'alguna manera i que segur que dins dels que són partits, que els partits polítics que es diuen independentistes tenen vida, que no és el que es veu, diguem-ne, de la superfície, que dintre segur que hi ha discussió. I, per tant, el que s'ha de fer és vivificar-la. Jo no dic, no, escolta, oblidem-nos tots aquests fora, no, però quan hi hagi expressió se'ls veurà. De moment no es veu. I llavors jo per això hauria, jo ho dic amb tota franquesa, jo hauria preferit que aquest acord de govern no tingués aquesta forma, perquè entrar al govern compromet l'expressió política i, per tant, s'ha de fer. És normal, ara hi ha unes lleis, es deuen unes lleialtats, aquesta gent han signat un pacte i la seva obligació és complir-lo i el partit polític ha fet els dos partits polítics pels seus procediments cadascú seus han decidit com a partit polític de forma legítima arribar a aquest acord i escolta, jo no sóc sòcia d'aquest partit, malgrat que estic adscrita indirectament a un dels dos perquè vaig concórrer a les eleccions sota el paraigua de Junts, però jo el respecto. El que no puc fer és anar més enllà i dir que prometen coses que no. Jo veig el que prometen i el que prometen és que s'estaran quiets i que ja en parlaran. Això és el que prometen. I llavors a mi em sembla molt perillós estar-nos quiets i dir que ja en parlarem perquè cada vegada, cada dia que t'estàs quiet és un dia que retrocedeixes. I això és així. Però vaja, estic tot, diguem-ne, comparteixo la gairebé angoixa amb la que em feies la pregunta. Estic totalment... Jo penso així, jo també estic així. Però no ens podem anar al desànim, malgrat que hi ha moments que hi caiguem, no hi podem, entre tots no hi podem caure i hem de trobar la manera d'ajudar-nos a recuperar les forces i la visió, perquè el problema que tenim és que ara mateix si m'ho preguntes a mi tu què faries? No? Imagina't, posa't en la circumstància que efectivament ho pots organitzar. Tu què faries? Ostres, no és una pregunta gens fàcil, eh? Malgrat, o sigui, ja traient les dificultats de que no s'entenen, que hi ha dificultats, que hi ha divisions, que hi ha molts interessos, fins i tot si això ho poguéssim desbrossar, què faríem? Home, no és gens fàcil, no, és que no ho és. Però, clar, el que sabem segur és que no podem deixar-ho estar. No? I jo crec que això és el que val, ja està. Molt bé. Tenim una pregunta de la Rosa Miró i ha entrat una de la Montse Alsina. També, va, les farem entrar les dues, però que siguin, ja seran les últimes. Us demano una mica de brevetat en l'exposició, sisplau. Endavant. Hola, bon vespre des d'Hamburg. Una abraçada, Clara. Hola. Jo m'he afegit una mica tard i, per tant, no he pogut sentir la teva xerrada, que abans no hi he pogut ser. Però, i potser la meva pregunta doncs, va dirigida amb coses que potser ja has dit. Molt d'acord amb com veus, de com ho veu com ho veiem des de fora o com ho veuen la gent d'aquí. I tu has dit que no saps ben bé que és molt difícil i t'ho comparteixo, què faries, però segur que el que sabem molt clar és el que no faries, oi? Per avançar, o sigui, què és el que no hauríem de tornar a caure, quins errors no hauríem de repetir
per fer passos endarrere i no només fer passos endarrere, sinó que cada vegada hi ha més un dia que més que ho aplacem, doncs vol dir un dia més de repressió, no? I això, com dos anys només de pensar, doncs les causes que s'obriran i totes les multes que s'hauran de pagar i tot això, vaja, és una bestiesa brutal, no? Jo volia preguntar, tu has dit que, a veure si ho dic bé, que la solució aquesta, o que no està la solució, el pacte que ha fet el govern, el Junts, entrar amb Esquerra al govern, jo et volia preguntar tu com hauries vist si haguessin donat els vots a Aragonès però s'haguessin quedat a fora o si haguessin repetit les eleccions. La meva visió des d'aquí és que si haguessin quedat junts a l'oposició hauria costat de fer la imatge d'aquest 52%. De cara a fora, vull dir, des d'aquí, no? Que un govern que hem dit, perquè quan les eleccions vam aconseguir aquest 52%, doncs això sí que va arribar i es van quedar, ostres, això no està aturat, això es desperta i hi ha realment una majoria de gent que va per aquest camí, no? Llavors, doncs, si Junts s'hagués quedat a fora del govern, si això internacionalment s'hauria entès. Clar, ara han vist que val, que estan junts, però és una foto perquè sabem que darrere no hi ha cap contingut. Bueno, com veus una mica tu aquesta situació? Quines altres alternatives hauries vist possibles comptant el resultat de les eleccions? A veure, jo crec que el 52% per no fer res no ens serveix. I, per tant, és cert que a nivell d'imatge que no hi hagi un govern d'aquest 52% és perjudicial, però a mi em sembla que políticament i discursivament que no hi hagi una força política que reclami el dret a la independència unilateral és encara és més perjudicial. I, per tant, però vaja... Entenc que en l'entorn d'aquest de Junts aquesta posició era minoritària i, per tant, jo no faig res més que donar la meva opinió. I per altra part, insisteixo, o sigui, si realment els costos d'aquesta independència són tan alts, perquè tot és relatiu, són alts en relació doncs, als nostres hàbits de vida normals, i en relació a que són les nostres expectatives i sobre què hi hauríem de guanyar perquè les properes generacions visquin en un altre entramat institucional. Jo crec que al final això és... El sistema polític és molt tancat i és difícil que hi hagi alternatives amb representació parlamentària que no siguin ja les que hi són. No sé fins a quin punt, si progressem, ho farem perquè les que ja hi són s'enfoquen o perquè en sorgeixen de noves, jo no puc, això no ho puc anticipar. Però en tot cas, a mi em sembla que s'hauria estat una mica més fàcil renovar les iniciatives polítiques amb Junts per Catalunya fora del govern que dins del govern. Però vaja, com que estic en minoria no em posaré molt tonta. Estic en minoria dintre del sector Junts. Si més no, dels que són més actius, els que paguen la quota i voten, clarament van dir que ja els estava bé. O sigui que això és... Però a mi això em preocupa perquè vol dir que jo crec que hi ha una gran part de l'independentisme que això no comparteix i que no té representació. I per tant, ens ho hem de pensar, això, i hem de veure com ho estructurem. Sí. Molt bé, gràcies. Doncs vinga, passarem a l'última pregunta que te la volia fer a la Montse Alsina. Davant, Montse. Hola, gràcies. Hola, Clara. Salutacions com a membre de la sectorial, diguéssim. És un honor tenir-te a la sectorial d'universitats. I bé, jo volia tornar una miqueta al tema anterior i intentaré ser breu també. Jo penso que, tal com hem dit i com deia el Jordi, no ho deixarem córrer, ho tenim clar, som aquí per lluitar-ho. I aleshores hem de pensar que un nombre de persones som les que som, tenim el temps que tenim, tenim les energies que tenim. I, per tant, amb la repressió el que volen és tenir-nos entretinguts i tenir, que evidentment és un dolor que l'hem d'acompanyar i hem de ser solidaris, però que lamentant no sol
no farem res. Per tant, què és el que hauríem de fer? Només la independència és la que ens portarà la llibertat. Hem de ser creatius i organitzats des de baix, perquè els polítics ara no els hi tenim, però és que tampoc els hi teníem abans si no els haguéssim apretat. Els polítics hi seran si els apretem prou. Per tant, és allò de que hauríem de fer una llista de deures. No m'atreveixo a preguntar-te això, però una mica seria potser per quedar-nos amb aquest regust. No? A Europa no ens ho faran, però potser tenim uns deures a fer, que és fer lobby. Podem fer que Europa els hi costi més. Aquests eurodiputats, és a dir, si reben pressions des de diferents sectors, no? Cadascú sap des d'on pot incidir. Però tota la pressió que puguem fer, sigui amb ILP, sigui amb una altra cosa, si tota aquesta pressió perquè a Europa siguem incòmodes, tota la pressió que puguem fer aquí, totes les eines de país, no? Tot el que puguem anar aconseguint de posicions de poder, jo crec que això sí que hi és, sí que es nota, i que potser és on hauríem de posar el focus, amb aquest acompanyament, evidentment, als represaliats, que són molt més, diguéssim, que aquests nou i tal, però que, evidentment, això no ho deixarem córrer, però ja que hi som, que sigui algo productiu, no? Potser en lloc d'anar-nos entretenint, que és el que volen. Alguns deures? I no, gràcies. Ara, jo comparteixo això. És evident que la iniciativa legislativa aquesta, que està ara pendent del Tribunal d'Estrasburg, pot ser una altra oportunitat. Hi haurà la Conferència del Futur d'Europa. Tot això són coses en les quals s'hi ha de treballar, diguem-ne, s'han de fer les coses ben fetes, donen feina, tot això serveix per estar més presents i és, diguem-ne, en això entitats com la ANC en sabeu i, per tant, confio que això ho fareu i això dirà endavant, però al mateix temps, a veure, després de l'experiència del tsunami democràtic, jo crec que ens va ensenyar dues coses, no? Una, que fàcil és manipular-nos, però que quina potència pot arribar a tenir una cosa així. I per tant, diguem-ne, jo si hagués de posar euros, els posaria per aquí. Molt bé. Totalment d'acord. Bé, doncs, si us sembla bé, ho deixarem aquí ja. T'agraïm molt el temps que ens ha dedicat l'eurodiputada Ponsatí i, sobretot, i personalment, li vull agrair que sigui sempre tan clara. O sigui que moltíssimes gràcies. No sé si vols dir alguna cosa més per despedir-te. Bueno, no, moltes gràcies a tots vosaltres i a tots els que us heu connectat per voler-me escoltar. Em sap greu que no poder transmetre missatges més positius i de més optimisme, però a mi em sembla que és obligat que fem un esforç de construir de forma sòlida. I, per tant, lamento no poder ser més optimista. Reconec que ara mateix jo no ho soc gaire. Però, per altra part, bueno, el que compartim és una feina immensa. I, per tant... Bé, de ponents que ens diguin el que volem sentir, en vam trobar molts. Però que ens diguin la veritat costa una mica més. O sigui que gràcies una altra vegada. En tot cas, vull insistir en el que el meu rol és el que, només és el que és. O sigui, per tant, no puc... en fi, jo crec que sou vosaltres els que teniu la pilota i els que l'heu de jugar. I sí, de tant en tant jo puc donar un cop de mà, naturalment. Estic a la vostra disposició. Doncs moltes gràcies. Doncs res més, fins aquí la xerrada d'avui. Només us volem recordar a tots. Gràcies també per haver assistit a tots els assistents. I només recordar-vos que el dijous que ve, el dia 3 de juny, tindrem la xerrada del Pep Puig, que ens parlarà sobre temes d'energia. D'acord? Doncs vinga, fins aviat. Adéu a tothom. Gràcies.